Sí, me da un micro. Claro, que creí que yo ahora soy un poquito grande. Pues sí, sí que us demano que pugem una miqueta més al volum perquè ens senti tothom. Ens presentem per ordre. A la meva esquerra tinc el Pere Grau, número 5 de la llista per Tarragona de Junts per Catalunya. Aquí al centre tinc el Ferran Civit d'Esquerra, número 5 també per Tarragona. I a l'altra banda tinc el Toni Sacristán, no va a les llistes, però és regidor de la CUP a l'Ajuntament de Torre de l'Embarra. Això organitza l'Assemblea Local de Fulla, l'ANC, que també posem tot el seu lloc. Us aviso també que no tinc intenció de fer pregunta-resposta, sinó que fem un debat entre tots. Que dels quatre el que menys parli sigui jo, i m'ho poseu una miqueta més fàcil. O sigui que ho plantegem més com un debat, no sé si el format en horitzontal serà el més còmode, potser si ens veiem tots serà una mica més fàcil. I també potser una miqueta més interessant. Tot i començo sense maldat, portem mitja campanya, em deia el Pere que potser s'està fent una mica més llarga. S'està fent llarga la campanya, s'està fent curta, doncs que gravitat. Saps què passa? És que jo és la primera campanya, sí. Bueno, quan era petit sí que havia fet coses d'aquestes. I per tant no estic acostumat a les dinàmiques de les campanyes perquè fins ara les havia viscut des de fora. Però sí que penso que les campanyes electorals en els formats que hi ha ara potser arriben a cansar la gent. Hi ha un moment donat en què la gent començarà a desenxupar. Suposo que ara encara no, perquè estem en un moment una mica tens. Però jo penso que d'aquí uns dies la gent començarà a desenxupar i hi haurà pres i una decisió i per tant serà només en les 24 hores finals, que és el dia de reflexió, quan els indecisos que quedin prenguin la decisió final. Perquè penso que amb el temps que portem i amb la situació en què estem, la gent ja té bastant decidit quina és la seva posició. Per tant, els marges de moviments, jo penso que tal com estem, el que fan és, tal com estan les coses, generar un nivell d'indignació més alt per part del món independentista i l'únic que està fent és això, carregar-nos d'indignació i de ganes d'anar a votar i com més aviat poguessin anar a votar. És que cada la mateixa, si ho fem curta, si està fent llarga. No, només que curta o llarga, jo crec que amb l'activisme i amb les dinàmiques de campanyes electorals, doncs, com a diputat, en aquest cas és la segona, perquè la primera va ser el 2015, que va ser la primera vegada que va entrar al Parlament, però clar, vull dir, abans amb les consultes, després amb l'Assemblea, i ara amb això, doncs clar, jo porto bastants anys que cada setmana es campanya, cada dia es campanya, o sigui que l'única diferència amb això és que potser hi ha menys reunions i sí més actes, però el que és important enllaç una mica amb el que deia el Pere és que aprofitem aquesta recta final de campanya per acabar d'engrescar la gent, per acabar de sumar, per acabar de replegar aquesta gent que encara dubte, perquè si no ho fem entre tots no tombarem el 155, si no ho fem entre tots no recuperarem aquesta república que vam proclamar i si no ho fem entre tots, el 21 de desembre no podrem aconseguir que uns tornin de Bèlgica i uns altres surtin de la presó. Per tant, simplement estigueu cansats o no, estigueu més o menys il·lusionats, remenguem-nos tots plegats per fer que d'aquí el 21 de desembre aconseguim sumar el màxim de gent possible. No ens fas de llistes, però des de la punta, però aquí ets tampoc. Bueno, comparteixo que esteu dient i s'està fent llarg en el sentit que no és tant sortir al carrer en cartellà a parlar amb la gent, sinó que és més resistir l'embat de l'Estat, que no acaba ni acabarà mai. I com aquell qui diu, estem sempre en campanya. Venim de la campanya pel referèndum, que va ser molt intensa als nostres municipis. Venim de les mobilitzacions que van haver després del referèndum per legitimar el referèndum i la proclamació de la república. I ara ens trobem amb unes eleccions imposades de forma il·legítima i il·legal també per part de l'Estat espanyol i que les afrontem amb el millor que tenim nosaltres, que és amb la gent, amb la seva determinació i convençudes que les hem de guanyar no només per aquestes persones que estan aquí al darrere, les que segurament o malauradament també entraran perquè l'Estat espanyol és així i per donar continuïtat i materialitzar la república que s'ha proclamat el dia 27 d'octubre. Un matís, cap a on jo miri, no us espateu, pot parlar a qualsevol. És que no puc fer cap a les demandes, que si no el Pere em poden. Tinc més gent a l'altra banda i per tant mirar més cap a on. No us espanteu. Parlàveu de defensar o d'implementar la república que es va proclamar. Si guanya l'independentisme el dia 21, el dia 22, declaració unilateral, sí, no?
Però el dia 22 és el meu aniversari, per tant, us podeu felicitar, que és el meu aniversari. Ho apuntarem. Però espero que el millor regal que puguem fer, que puguem fer a mi, però sobretot que ens puguem fer tots plegats, és el fet aquest que primer hem d'aconseguir no només sumar els que vam anar l'1 d'octubre, sinó encara sumar més gent. L'1 d'octubre van ser més de 2 milions de persones que vam estar allà defensant les urnes, que vam anar a votar. I llavors, clar, fins que no veiem l'escenari, fins que no veiem els resultats, es podrà fer una cosa o una altra. Clar, si fem cas de les enquestes, que no n'hem de fer mai cas, cada dia vas a un escenari diferent. O sigui que a partir del que ens trobem, amb les forces que tinguem, farem sempre el màxim. I crec que és el compromís que tenim de tots plegats, tant des de la CUP, de Junts per Catalunya i Esquerra, d'arribar fins al final. Però això sí, vull dir, si al final som els que som i som pocs, no són suficients, doncs podrem fer el que podrem fer. El compromís és anar fins al final. Si són suficients, és majoria en vots i escolta. Ah, exacte. Bueno, tot sumen, tot sumen. I si podem treure el 70% de vots, millor que no pas el 65. Si podem treure el 80, doncs... I si es repeteix majoria en escons però no en percentatge de vots, és suficient? Clar, és que ara és un escenari que està tot tan obert perquè poden passar moltíssimes coses, poden passar diferents combinacions i en funció de com vagi, falta veure també el paper dels comuns, quin paper voldran jugar, si es voldran sumar el bloc del 155, el bloc de la repressió o el bloc democràtic, doncs aquí presentem aquestes tres opcions. I clar, això també serà una cosa que determinarà un sentit o un altre. Sí, alguna, però vaja, és que coincidim molt. Perquè, sabeu què passa? Tots tenim molt clar que si el dia 21 no aconseguim majoria de vots independentistes entre els tres que representem aquí, haurem de tornar a la casella de sortida. Perquè encara que guanyem amb escons, i és molt possible que guanyem amb escons, ens trobarem amb un problema que no és menor, que és que no haurem portat a mandat democràtic que se suposa que el món ens està d'alguna manera demanant. I això, en el fons, el que representarà és una victòria per l'unionisme. Perquè tindrem govern, podrem formar govern, segurament, però no amb la majoria, el suport de la majoria de la població, que és el que en aquests moments és necessari per tirar endavant cap al procés, cap a la república. El que sí que podrem fer en aquesta circumstància, que segur que no la tindrem, és mirar d'avançar la base social del sobiranisme i mirar que en les polítiques de govern que es puguin implementar, no solament des del govern que surti, sinó del Parlament, que esperem que tingui, això sí, majoria parlamentària suficient, puguem implementar polítiques i lleis que permetin eixamplar la base del sobiranisme perquè ben aviat puguem recuperar aquest mandat indefectible que necessitem davant del món de que hi ha més vots independentistes que unionistes. I desenganyem-nos. Els comuns, a fora i entre nosaltres, no són d'aquesta banda. Els podem arribar a convèncer, podem arribar a fer acords puntuals amb ells, però a l'hora de passar ratlla només comptaran els que es facin a l'escut, els que es facin a Esquerra Republicana i els que es facin a la llista del president. Cap més. Per tant, hem de treballar això. Si a partir d'aquí tenim els vots suficients, els escons vindran. I si a partir d'aquí ve, la pregunta és què fem el 22 abans de celebrar l'aniversari del Ferran, el que hem de començar és a treballar per fer una base sòlida per implementar allò que havíem deixat tirat i penjat el 27 d'octubre, com ha dit abans. Sense això no podem fer res. És que tornarem 5 caselles enrere. Per tant, és absolutament indispensable que guanyem en vots el món independentista. Indispensable. Heu obert per cruzar el meló. Toni, tu confies en els comuns o no? No, amb els comuns. I, aviam, una cosa és la part orgànica dels comuns, que són els que decideixen totes les coses. La seva base, que no la coneixem, però sí que hi ha sectors més afins al sobiranisme, hi ha sectors més afins al que és el sosteniment del règim del 78. Això és òbvi i qualsevol partit pot tenir aquestes disjuntives. La meva pregunta era que si el 22 hem de proclamar la república, la declara la república. Nosaltres entenem que no, pel simple fet que ja està proclamada la república el dia 27. El que hi ha hagut són problemes a l'hora de materialitzar-la. Hi ha un problema per fer-la efectiva i per estendre-la i per consolidar-la. Perquè hi ha hagut un cop d'estat, perquè hi ha hagut un govern espanyol que ja coneixem la seva essència, que es basa en la repressió, que es basa en primer tot aquell que qüestiona el seu ordre establert.
Per tant, el que cal fer el dia 22, si hi ha majoria, que estem convençuts que tindrem majoria tant en vots com escons, que al final és indiferent, perquè nosaltres entenem que el mandat que tenim és el de l'1 d'octubre. El referèndum de l'1 d'octubre va haver una majoria independentista sòlida, gent que es va jugar la vida d'aquesta manera per defensar les urnes i els col·legis, i d'ahir va sortir un mandat democràtic, que és el que hem de defensar si guanyem les eleccions aquest 21 de desembre. Llavors, per transmetre a la gent que una república val la pena fer-la, doncs les polítiques que se'n derivin d'aquesta república doncs, han de ser doncs, això, no? que la gent vegi que realment ha servit per alguna cosa, que ha servit no per continuar amb la lògica de l'estat espanyol, sinó que ha servit per construir una societat millor que val la pena ser viscuda. Per tant, si no construïm una república al servei de la gran majoria d'aquesta gent, sigui catalana, nascuda aquí, Andalusia o al Kurdistan, és igual. Però clar, ha de ser una república al servei de les persones. Si aquesta república no és al servei de les persones, tindrà poca solidesa. Per tant, el que hem d'intentar no és que fer una cosa diferent, fer una cosa nova i que la gent s'hi senti a gust visquent-hi a dintre. Però suposo que d'això en parlarem. Podem entrellaçar temes, perdonaràs, no n'hi sigui advocat del diable. Sí. Una professió que he tingut massa temps. Si es manté el 155, o si no s'aixeca, per molt que hi hagi majoria independentista, com s'implementa o com s'efectua aquesta república? Nosaltres entenem que l'objectiu no és tombar el 155 ni tornar els presos a casa. Això, òbviament, això és una proposta de mínims. Això, el que volem nosaltres, crec que és bastant compartit, no és tornar al punt de partida. Nosaltres el que volem és consolidar la república. És a dir, el 155 és una resposta de l'Estat davant la nostra proposta política que en forma de república. No volem tornar a la pantalla interior, volem construir la república. Llavors, si el 155 es continua aplicant, ahir l'Albiol deia que si guanyava l'independentisme, el 155 es retirava sempre i quan els independentistes es mantinguessin a dins de la llei. I és obvi que construir un nou marc jurídic, construir la independència política del nostre poble dins del marc espanyol, això és impossible. Per tant, necessàriament haurem de desbordar la llei per construir el nostre futur. Això ho sap tothom, ho saben els comuns, ho sabem nosaltres, ho sap el Partit Popular, ho saben els seus tribunals. Per tant, l'única via que entenem nosaltres és la de desbordar els límits legals a través de la mobilització de la gent, de la seva determinació, i d'aquesta manera intentar que els governants doncs, segueixin el mandat democràtic. Costarà molt perquè ens estem enfrontant amb un estat que és molt poderós. No ha servit això de dir tenim una llei pròpia, quan l'apliquem ja podrem suplantar la llei espanyola. Això no, s'ha demostrat que això no ha pogut ser així. Per tant, caldrà molta més determinació, caldrà molta més previsió, caldrà molta més mobilització i caldrà estar atents a tot el que vingui. I també caldrà, òbviament, una administració que no sigui neutral. Una administració tant del Parlament com dels municipis que desobeeixin el 155, que desobeeixin l'Estat i que implementin la república des dels seus àmbits. Arran, Pere, compartiu el discurs en aquest cas? Sí, una molt bona part. No podem oblidar que davant tenim un trampós. El que no hem de perdre de vista és que són uns trampós. I, per tant, fem el que fem, sempre intentaran de jugar el que sempre han jugat ells, aquesta picaresca, la que tan còmodos s'hi senten quan la fan servir, l'utilitzen, i l'utilitzen molt sovint, l'utilitzen amb tot, a més. L'utilitzen tant que fins i tot jo tinc la teoria que aquests mediadors internacionals que han imposat, els hi han imposat que hi haguessin eleccions el dia 21 de desembre perquè no l'han, és a dir, aquests 155 que ens han dut en calçador, ells l'haguessin volgut fer durar 6 mesos i després de 6 mesos ja... O dècades. Ja, això, haguessin pogut passar la pisonadora, però els hi van dir, escolta, quin és, d'acord, aquesta llei que teniu de l'electoral, quin és el primer dia que podeu fer les eleccions? Doncs el 55 dies, el 21... Doncs el 21 de desembre fas eleccions. I a més, sense violència. Clar, ells van dir que sí, que ho farien sense violència. De fet, van fer la comèdia que el dia 8 que hi va haver... el 8 de novembre, que hi va haver l'aturada, la segona aturada, no van practicar violència, tot i tenir-ne moltes ganes i tindre les condicions per poder-la fer, perquè seguim estant ocupats, no ho oblidem, seguim estant ocupats. Després suposo que hem parlat perquè estan passant avions i coses que encara ens ho van recordar tot sovint. Però
aquesta imposició de que no hi hagués violència, ells no van acceptar. El que passa que, a més, com que són tramposos, van aplicar una violència que aquesta gent que d'alguna manera està intentant mediar no comptava, que és que utilitzarien la justícia per exercir violència. Perquè aquesta gent, que són gent normal, gent sensata, els que medien, no comptaven amb que des de l'estament tan sagrat com és l'administració de justícia es poguessin fer trampes i es pogués fer violència, perquè no els hi cabia el camp. Però ells, que són tramposos, doncs és un primer que han fet, i aquí els tenim, i en tenim cinc a fora, perquè són tramposos. Per tant, hem de comptar que encara que aconseguim, i tal com diu la pròpia resolució del 155, que diu que una vegada sigui conformat el govern de la Generalitat, automàticament el 155 desapareix, com que són tramposos, doncs hem de mirar de lluitar perquè, com que el voldran seguir clavant, doncs haurem de lluitar contra això. Per això és tan important que aconseguim una majoria amb vots. Perquè aquesta comunitat internacional que tant ens mira i que tant ens no sé què, volen i ens exigeixen una cosa que durant la campanya pel referèndum hem vingut insistint reiteradament, que és el principi d'efectivitat. Hem de demostrar-li al món que en aquest territori, aquest tros de món, aquest tros d'Europa, qui mana és la Generalitat. I mentre tinguem els picolines, o com es diguin, i mentre tinguem els jutges que tenen, i mentre hi hagin els avions i les... no podrem, des del govern, ni tampoc des del Parlament, exercir aquest principi d'efectivitat. Perquè... què és aquest trons de principi d'efectivitat? És molt senzill. El principi d'efectivitat és un principi molt important a nivell de dret internacional, perquè és el que fa que els estats puguin reconèixer en un determinat territori qui exerceix el poder en aquell territori. I això ja ho vam fer, ho vam demostrar. Jo abans posava durant el referèndum un exemple de què era això. Recordareu que va vindre en sec un autobús de color carabassa que portava pintades unes coses ignominioses i només arribar a Catalunya la van agafar i dir fora d'aquí, aquí hi manem nosaltres, aquí hi mana la Generalitat. Bueno, doncs això és el principi d'efectivitat. Però és que després desgraciadament, n'hem fet una altra de demostració de que en aquest territori qui mana era la Generalitat, que són els desgraciats atemptats del mes d'agost de Barcelona i de Cambrils. I allí es va demostrar que hi havia principi d'efectivitat, qui manava el territori. En 24 hores vam poder anar a dormir tots tranquils, perquè la Generalitat i els seus mecanismes de control van desarticular tot el que havien de desarticular. I aquesta va ser la gran vergonya que va tindre l'Estat, perquè bueno, podem entrar a sospitar un munt de coses i ara potser no ve el cas perquè se'ns acabaria la boca i potser no les hauríem de dir. Però doncs les pensem. Per tant, hem de poder estar en condicions de recuperar aquesta situació. I per poder fer això necessitem recuperar les nostres institucions, les que ens han fotut amb el 155. Hem de tornar a governar la Generalitat, hem de tornar a tindre poder en el Parlament, hem de poder desplegar tot el poder de la Generalitat en tot el territori de Catalunya. I això, insistim, el dia 21 tenim la millor ocasió per demostrar-ho, per fotre'ls fora, per tornar als seus legítims titulars al govern i la legitimitat sobirana del nostre Parlament. En aquest cas hauríem de convertir i hem de convertir el 21 de desembre en el referèndum que no ens han deixat fer, el referèndum que ens van reprimir l'1 d'octubre, en el referèndum que nosaltres vam haver de defensar a través dels col·legis i de les urnes i fins i tot amb els cossos. Doncs escoltem, el 21 de desembre hem de fer-ho. I aprofito el concepte aquest de trampós que comentava el company, company perquè més a més vam coincidir el secretariat de l'Assemblea, perquè per exemple l'únic lloc on hi ha hagut transformació social, l'únic lloc on s'ha intentat capgirar el règim del 78 a tot l'estat espanyol és Catalunya. Això és l'únic lloc on s'ha desafiat el règim del 78, l'únic lloc on s'ha desafiat la monarquia, l'únic lloc on s'ha desafiat l'oligopoli energètic, l'únic lloc on s'ha desafiat l'IBEX 35, l'únic lloc on s'han desafiat totes aquestes maneres de fer casposes per no dir franquistes. O sigui, l'únic procés de transformació realment autèntic, democràtic que hi ha a l'estat espanyol és Catalunya. I això passa per la República Catalana. I això podríem fer un llistat llarguíssim dels més de 40 lleis i escaig aprovades en aquests darrers mesos, en aquests darrers anys,
que han passat cap al Tribunal Constitucional i s'han tallat del dret del revés. Això no ve només de l'Estatut, que allò va ser simplement la porta d'entrada per després escapçar-ho tot. Ve de moltíssimes lleis. Llei de pobresa energètica, llei d'impostos, impost bancari. Us recordo que la banca espanyola, rescatada amb tots els vostres diners, amb tots els nostres diners, 60.000 milions d'euros han desaparegut. Quan la Soraya Sáenz de Santa Maria va dir «Esto no costarà ni un euro al contribuyente». A l'impost a les nuclears, recorregut. El tema, per exemple, una cosa que he portat jo, que és la llei del canvi climàtic. Doncs tot el que són impostos a les empreses energètiques, recorregudes. Però clar, van tan bèsties que fins i tot te recorren al fet de poder simplement recollir dades per fer un estudi. O sigui, recordeu, no esteu capacitats per recollir informació. Els catalans no esteu capacitats per recollir informació. Els catalans no esteu capacitats per gestionar un país. Els catalans no esteu capacitats per fer polítiques socials. Els catalans no esteu capacitats per ser ciutadans en primera. I això és el que ens diuen el règim del 78, l'IBEX 35 i les sentències del Tribunal Constitucional. Però nosaltres el 21 de desembre els hem de demostrar que estan equivocats. L'única oportunitat que tenim de fer un referèndum, de guanyar-lo i de fer la república amb tot de lleis socials, democràtiques, i sobretot ambientals, que també és el que m'interessa a mi, ho tenim el 21 de desembre. No tenim cap més altra opció, perquè si hem d'esperar a l'estat espanyol que es mogui, que canviï, que es modifiqui, doncs jo 30 anys més no sóc capaç d'esperar-la. I em sembla que vosaltres tampoc. I després d'haver fet el que hem fet, no hi ha altra manera. I l'única manera fins i tot de transformar l'estat espanyol és que nosaltres guanyem. Perquè avui van contra nosaltres. El laboratori de la repressió de l'estat espanyol és Catalunya. Però després aniran per tots els altres, eh? Però aprofito per recordar que a l'estat espanyol hi ha gent sentenciada per fer piulades. O sigui, els imatges que circulen per aquí, que van amenaçant i que van adonyinant gent, no n'hi ha ni una a la presó, eh? Però per fer piulades hi ha gent a la presó ja. Un grup de música, un rapers, a la presó. Sentència de fa pocs dies. Però fins i tot la Carmena, l'alcaldessa de Madrid, també, curiosament, ara li fiscalitzen tota la gestió municipal del 155. O sigui, tots els corruptes del PP, quan n'hi ha a la presó? A l'M. Rajoy està a la presó, aquell que estava a la llibreta que li passaven allò sobre sol. No l'han trobat. No l'han trobat. O sigui, saber qui és OJ o MR o tots aquests sí que podem saber, no? Però M. Rajoy no sabem qui és. O AG, no? Que ara sortia, doncs, AG d'Anna Gabriel, no? Que sortia molt allò amb un document. Aquest sí que sabem que AG és Anna Gabriel, no? Però no sabem M. Rajoy qui és. L'única oportunitat de transformació social és guanyar el 21 de desembre i fer efectiva la república. No, és simplement afegir, perquè penso que és molt important. Una de les preocupacions que he tingut, perquè dels grans retrets que fan els unionistes, dient que el govern i el Parlament de Catalunya no s'ha preocupat dels problemes reals dels catalans, només els hem preocupat el procés, tota aquesta història, no? Vull dir, aquesta comèdia tan fastigosa que estan fent. Doncs tot aquest seguint de lleis que ha elaborat el Parlament de Catalunya justament per combatre aquestes qüestions i un paquet molt important que és totes les lleis de protecció dels més desafavorits de tot el tercer sector que mirava de justament ajudar a la gent que tenim, que cada dia tenim més. Ara venim per la ràdio, estàvem sentint xifres realment escandaloses. Si seguim així acabarem amb greus problemes les famílies, perquè hi ha molts treballadors que no arriben al final de mes i que hi ha cada vegada més problemes de detenció i necessitem que la societat es faci càrrec de determinades despeses que aquests senyors ens estan impedint per la via de la impugnació de les lleis que han fet del Parlament de Catalunya, però també pel control financer de la despesa que en aquests moments s'està produint per part del govern espanyol dels fons que disposa la Generalitat per poder atendre aquesta gent més desafavorida. Això ho hem de rebentar, això és impossible. No ens mereixem que la nostra societat es vagi morint d'aquesta mena d'inanició, perquè som una societat prou vital, prou forta i prou robusta econòmicament per poder, amb els nostres recursos que tenim, que podem generar, fer-nos tots càrrec d'aquests més desafavorits. I ells ho impedeixen amb les seves actuacions tramposes. Per tant, també contra això hem de combatre el dia 21. Tinguem-ho molt present. Hi ha molta gent que se l'està passant molt malament.
I la manera de donar-li un tomb no és refregar-los la bandera d'Espanya ni la carabassa aquella que tenen, ni fer ni enganyar la gent a través de les cants de sirena que els comuns els hi puguin fer. És a través de donar força a la legislació que ha desenvolupat el Parlament de Catalunya i que volia executar el govern per avançar en tota aquesta qüestió. Després parlarem més. Quan diem república, cap i a la fi, estem dient per una banda això, no? Aquest instrument per posar fi als més de 300 anys d'ocupació de que són els països catalans, per una banda, però també diem república com a mitjà per construir una nova societat. Això no és una marca espanyola, una marca autonomista, això és francament difícil de construir-ho, perquè el propi estat, la propia autonomia, t'imposa certs límits objectius que tu no pots sobrepassar, per tant, construir noves realitats que derivin de la voluntat majoritària de la gent, que vulguin dir viure millor la gent, això és impossible dins el marc de l'estat espanyol, inclús també diria que és bastant impossible dins el marc de la Unió Europea. Per tant, al cap i a la fi, construir república és tenir... Ningú dirà que la república serà el millor, ningú diu això, la república s'ha de fer, s'ha d'aconseguir que sigui millor, però que sí que és cert que amb la república tenim l'oportunitat de començar a construir una nova realitat. Sense la república ens quedarem com estem. I quan diem república no diem només, com comentaves tu, no diem només de canviar la bandera per una per una altra, estem dient de començar a fer decrets, començar a fer coses noves que reverteixin la situació. No només volem marxar d'Espanya perquè no ens agrada el que passa a Madrid, sinó volem marxar d'Espanya perquè podem construir la nova pròpia sobirania, el nostre propi futur col·lectiu, que el que decideixi la majoria. I si això no és millor, hi ha qui dirà que ens quedem a Espanya. Per tant, hem d'interpel·lar els sectors a vegades molt populars, molts sectors que malauradament se comporten els comuns, i hem de començar a parlar més de qüestions socials, hem de posar molt incís aquestes lleis que el Tribunal Constitucional ens ha tombat, com és la llei de, per exemple, de l'habitatge o canvi climàtic o de pobresa energètica, però també dels cannabis, també de l'esport. Igualtat amb l'edat, no? Correcte. Clar, tot això s'ha d'anar implementant i hem de fer la república un sinònim de garantia de drets civils, polítics, socials, econòmics, que ens han estat robats literalment per l'estat espanyol. Per tant, és un deure que tenim com a catalans i catalanes que la república que neixi sigui molt més social del que és ara l'estat espanyol. Franco, una cosa que diu el Toni, que ho dic nosaltres també, que és això d'interpel·lar, d'exemplar la base social del sobiranisme, com se'n sembla? Com es pot arribar a altra gent a aquest espai? Actualment l'ocuparien els comuns. Sí, però aquesta és una... Era molt senzilla, i ho estàvem aconseguint. La prova és que veníem d'una situació i com que no ens han deixat... És a dir, si estem com estem, és perquè saben que si de veritat ens deixaven votar de manera lliure, els independentistes guanyaven. I per tant, com tramposos com són, han tingut que inventar coses per evitar que aquesta majoria que tenim ja en aquests moments pugui implantar-se. I com la guanyàvem aquesta majoria social? Com estàvem parlant, generant lleis que desenvolupessin el futur de la república amb igualtat de condicions per tothom, amb la renda mínima, amb totes aquestes qüestions que s'han carregat d'una manera absolutament il·legítima. Bé, tu me diràs, i m'estàs dient, bueno, però com es guanya això? Doncs molt senzill, és així com s'ha guanyat. Des de fa 8 anys, 10 anys, 12 anys, 3 anys, la base del sobiranisme ha crescut de manera exponencial. I ho ha fet no solament a base de veure quina era la reacció que tenia l'estat espanyol davant del comportament que aquí es tenia, sinó perquè la gent se n'ha donat compte de que quan som capaços de governar-nos nosaltres mateixos, ho fem de manera molt més racional, molt més eficient i molt més pensant en els interessos de la Generalitat. I quan dic Generalitat me refereixo a la Generalitat de la població, al bé comú. I això ha comportat que finalment aquesta base, que primer era molt primeta, ara sigui realment molt gruixuda. Si no ens ho permeten fer, perquè tornen a implantar el 155 en funció del resultat, no tindrem gaires més opcions que la que votava el Toni. Però a
abans d'arribar aquí, que és el que tots desitjaríem, perquè les revolucions estan molt bé, però les revolucions tenen conseqüències molt greus, doncs hem d'arribar per la via de la negociació. I tu no pots plantejar en un estat o amb algú que és incapaç de seure's en una taula a parlar de res, perquè amb aquesta gent no es pot parlar de res, no es pot parlar ni del temps amb aquesta gent. Fins que no se n'adoni en compte de que la base social en aquests moments és majoritària i que són ells la minoria, és quan es poden tindre la força, podem tindre la força d'obligar-los a seure en una taula. Però per negociar què? Doncs per negociar senzillament com fem la desconnexió, com implantem aquesta república. És possible, perquè ha sortit, que una de les coses que realment ells ens puguin implantar sigui la conveniència d'un nou referèndum. Si aquesta és la necessitat que venen ells per aconseguir la república i parteix d'ells la iniciativa, nosaltres no direm que no, si és aquesta la condició. Perquè el que és absolutament imprescindible és primer que hi hagi un mandat democràtic i que mirem de fer-lo i mirem d'arribar-hi de la manera més tranquil·la i més efectiva possible, sense perjudicar a ningú. I amb aquest trànsit, que és el que ens trobem ara, i amb aquestes representacions que estan fent a l'estat espanyol de què representa veritablement la democràcia per ells, que és la repressió, la presència policial, la presència de maniobres militars, la prohibició de colors, la prohibició de manifestar-se als avis a Reus, totes aquestes tonteries no denoten altra cosa que estan començant a perdre els papers. Per tant, home, mirant-nos amb una mica d'alegria tot això, que ho tenim guanyat, és que depèn de nosaltres, no depèn d'ells. El que passa és que ens hem de mobilitzar. Hi ha hagut un moment, i aquest ha sigut potser un dels cops més durs que hem patit, i ens han estabornit, certament, ha sigut quan això ha envalentonat tots els nacionalistes espanyols a començar a mobilitzar i a sentir-se forts i a sentir-se descarats i a sentir-se com són, però en alguns casos, diguem, simplement que despreciables. I és aquesta insolència que ens han demostrat que ens ha fet a vegades recular o reprimir-nos una mica en la nostra determinació. I això és el que hem de combatre, perquè això és el que justament vol l'estat espanyol. Volen acovardir-nos perquè el dia 21, doncs, o no anem a votar, o millor diem, mira, saps què, doncs voto l'Iceta, tu, que balla molt bé. Aquest és un risc que tenim, i aquest és un risc que hem de mirar de combatre tots, perquè no tothom té el convenciment que tenim nosaltres, o que teniu quasi tots vosaltres. En els vostres entorns hi ha gent que pateix, hi ha gent que té por, hi ha gent que no ho veu clar. Però no ho veu clar no perquè no se sàpiga fer bé, sinó perquè aquell enemic el pensen, el somien, més gran del que realment és. Perquè la força la tenim nosaltres i la posarem dins una capsa el dia 21. I és l'única solució que ens queda. No tenim altra alternativa. Només podem guanyar. Perquè si no guanyem, som morts. No faran presoners aquesta gent. Insisteixo, són tramposos. No ho hem de perdre de vista. Sí? No, vinc aquí al Botànic, jo penso que ens coneixem i no ve d'aquí, amb això. Jo en aquest cas faré una mica de trajectòria històrica. Jo porto des dels 13 anys amb l'activisme fent cosetes, per tant ja faig que rodo amb tot aquest tema. I en aquell moment era minoria, jo me'n recordo quan vaig posar una estelada a casa, que tenia 13 anys, amb un pare que em van dir, saca esto d'aquí, que esto es de terroristes. Això és el primer que em va dir un pare. I llavors, clar, des d'aleshores ençà, que pot ser un 10, un 16% d'independentistes, que en aquests moments bàsicament s'identificaven amb un partit en concret, ara per sort doncs, hi ha més diversitat, doncs érem minoria minoríssima. Però clar, sobretot arran de la reforma de l'Estatut que s'ha tallat pel Tribunal Constitucional i sobretot arran del procés de consultes, el poble català és el més mobilitzat d'Europa amb diferència, eh? I això també us ho dic per experiència, perquè he anat rodant bastant i he anat analitzant què anàvem fent amb altres països. És un mobilitzador, però el que hem fet aquí amb aquest país és brutal. O sigui, la gent d'aquest país, o sigui,
Hem sortit de l'armari polític, moltíssima gent que no havia participat mai en res, ha anat a moltíssimes mobilitzacions. Les famoses de la Diada, molt bé, que eren les més quantitatives, però ha anat a moltíssimes petites dels seus municipis. Ha participat en moltíssimes accions de gaire social, mobilització pels refugiats, mobilitzacions de temes de drets socials, mobilitzacions de l'1 de maig. Catalunya tenim la població més inquieta, més compromesa, com a mínim d'Europa. Amb això som imparables. Tingueu-ho present. I això és la revolució de drets civils més important que hi ha a Europa i al món. O sigui, com vosaltres mireu els llibres d'història, o els documentals, o tot el que podeu veure per la tele, o un dia de pel·lícules, que si Martin Luther King, que si Nelson Mandela, que si Mahatma Gandhi, o qui sigui, escolteu, el percentatge de gent que surt en aquest país i que es mobilitza dia a dia, no el té ningú, eh? I clar, gràcies a això hem arribat a uns percentatges, doncs del 50% o més, doncs, però encara hem de sumar-hi més gent, però sobretot sumar-hi gent de manera il·lusionada, amb arguments, amb raons i amb emocions també, però il·lusionada, perquè nosaltres tenim les raons, però a més tenim una cosa, que jo també el Toni comentava, que tenim l'oportunitat de fer un país de zero, un país de vell nou, un país en el qual tots i totes hi participem, perquè això no és com la Constitució espanyola, que la vam fer una sèrie d'homes, d'homenots, de 50 anys per amunt, fumant un Montecristo, remenant el Soberano, un grobec i cor, no sé per què remeni, però bueno, entenc que s'ha de remenar, i aquestes persones van fer una Constitució amb l'exèrcit al costat. Però clar, aquestes persones que, per cert, recordo que la meitat de la població no estava representada, les dones, en aquell moment no hi havia ningú. Clar, ara tenim una oportunitat de que tots i cada un de nosaltres siguem els pares i mares d'aquest estat, d'aquesta república, d'aquesta constitució que fem entre tots. I això és una oportunitat per sumar moltíssima gent, perquè això, torno a repetir-ho, ho sento, això no va de banders, ni de llengües, ni d'orígens. Vull dir, a veure, mon pare em seguirà parlat en català. Mon àvia va néixer en un poble que es diu Sant Miguel de Tucurú, que no en teniu ni idea on està això. I això està a Guatemala. Per tant, això va de projectes de present i de futur. No mirem d'on ve la gent, fins i tot de quina tradició política tenien a casa. Aquí tothom és benvingut perquè això, el concepte de bé comú, l'espai públic que tots hem de compartir, tots l'hem de construir. I aquesta república la fem per això, per més democràcia, més justícia social, més sostenibilitat, més nosaltres, el que té la fi, més bé comú per tots plegats. Doncs, és la manera de sumar aquesta gent, és la manera de fer-la partícip. Ara potser serem el 51, 52, 53, 54, 55, els que siguin. El dia 21 o vespre ho sabem. Però sumem-hi encara més gent. Aquesta gent l'hem de fer participar. Ara estem molt mobilitzats i amb tota aquesta gent mobilitzada i els que sumarem, ostres, tenim l'oportunitat de fer un país model per la resta de països d'Europa i del món. Tenim una oportunitat brutal de que l'aportació catalana sigui fer un país amb bases democràtiques, fer un país on tothom pugui participar i fer un país en el qual tots i cada un de nosaltres ens sentim partícips i protagonistes. També comentaves que l'independentisme, òbviament, ve de molt abans de que comença el procés de l'any 2006-2007. En aquesta època, clar, jo soc molt més jove que vosaltres, però... Ja no saps vells, eh? No, no. Jo no t'ho he donat per l'únic, eh? A mitjans del 2000, que l'independentisme... Clar, jo conec més l'esquerra independentista, era un moviment molt minoritari, extraparlamentari, que ningú coneixia res de res d'això. Clar, ja coneixíem quina era la resposta de l'Estat per les nostres propostes. Per tant, crec que la via de la negociació amb l'Estat, post-21 de desembre, es pot intentar, òbviament, però ja sabem la resposta que serà de l'Estat. L'Estat espanyol només serà una taula per negociar la nostra rendició. L'Estat espanyol no es posarà a parlar per perdre un territori del seu estat. L'Estat espanyol no ho farà i ho va demostrar a l'1 d'octubre com respon a un embat democràtic que és el del poble català a través de les urnes. Per tant, la negociació amb l'Estat
que ells podien intentar, s'ha intentat moltes vegades ja, no només nosaltres, sinó els bascos també ho han intentat a través del Pla i Barreja i altres coses que han intentat fer, i la resposta de l'Estat sempre ha sigut, en tot cas, donar quatre caramelets a les autonomies, millor finançament, etc. Per així d'aquesta manera intentar suavitzar els ambients independentistes i que perdin la motivació independentista i es conformin amb una autonomia que molts cops és intervinguda i que té moltes limitacions. Per tant, la negociació nosaltres no la veiem. El que sí que veiem, però, és que el 21 de desembre és un altre context electoral per legitimar allò que no vam poder fer l'1 d'octubre. No? És a dir, l'1 d'octubre per nosaltres és el mandat democràtic al qual ens hem de cenyir, és a dir, les eleccions. Els partits independentistes que surtin del 21 de desembre entenc que per sobre de tot, entenem, que per sobre de tot han d'obeir i han de materialitzar allò que va sortir l'1 d'octubre i allò que es va materialitzar el dia 27 d'octubre, que és la República Catalana. Per tant, aquestes eleccions que vam imposar des de Madrid, etc., poc han de fer tontollar quan el poble ja ha votat que és el dia 1 d'octubre. I llavors, parlaves de procés constituent, que és una cosa molt interessant, que també estaria bé parlar-ne, que és això, no? Que no m'hi repetim tu, però és això, que l'Estat espanyol es va formar amb el soroll dels tiros a fora, amb 7 persones, tot homes, allí dibuixant una nova Constitució que no garantia drets fonamentals per ningú, que ho estem veient ara mateix, que per exemple l'article 47 parla d'accés a l'habitatge, però a la pràctica no hi ha cap llei orgànica que reguli aquest dret a l'habitatge, i quan un Parlament intenta fer una llei que garanteix el dret a l'habitatge, se li tomba. Per tant, aquest Estat, res a fer, no hi ha absolutament res a fer. I la por que tenen és que veritablement aquí els països catalans, en aquest cas el Principat de Catalunya, tenim l'oportunitat de construir, de transformar la societat, i això és el que volen impedir ells, perquè l'Estat espanyol és el cortijo de poques persones, de poques famílies, amb molts diners, amb molt de poder, que intenten governar-nos per sobre tot. I la majoria de gent són aquelles persones que mai es presenten en unes eleccions, però que sempre estan manats. Són els mercats financers, són les oligarquies de l'Estat espanyol, molt poques famílies amb molts diners que governen el nostre país. Quan veuen que una part del territori espanyol, en aquest cas el català, s'intenta alliberar per construir una sobirania més enllà de la nacional, sinó també econòmica, alimentària, residencial, el que sigui, doncs això ho intentaran aturar des de tots els mitjans. I l'únic mitjà que té l'Estat espanyol eficaç és la força, perquè a nivell europeu ningú li està dient res. És a dir, que entendre que el poble català és un subjecte polític propi, que la nostra sobirania la decideix el poble de Catalunya, els seus homes, les seves dones, i no la decideix un congrés dels diputats que està a 600 quilòmetres d'aquí i que quan ha de regular sobre nosaltres ho fa sempre en contra de nosaltres, vulnerant drets fonamentals, tancant a persones a la presó, suspenent l'autonomia, suspenent les institucions, enviant a no sé quantes persones a l'exili, enviant a declarar professors a la Seu d'Urgell, els companys de Reus també, regidors també imputats. Vull dir, dins l'Estat espanyol és impossible construir un nou marc de sobirania, i això només passa amb la república. I òbviament la CUP no podem renunciar a la via unilateral, que és la via que ens ha portat a fer el referèndum, ens ha portat a construir coses que mai eren possibles dins el marc espanyol. Esquerra i Junts per Catalunya renuncia a aquesta via unilateral. No, però, és a dir, jo volia fer un completat, perquè la seva postura i en bona part també la comparteixo. Però sí que hi ha un element que penso que val la pena que tinguem tots molt present. Jo sí que penso que hem de seguir intentant negociar fins al ridícul. Per què? Home, doncs perquè hi ha determinades qüestions que necessàriament requeriran, els agradi o no, haver-se de seure en una taula i repartir determinats actius i passius. I encara que sigui per això serà necessària una intermediació. I serà necessària una intermediació perquè una conversa, una negociació directa no serà, com tu molt bé deies, possible. Però aquesta intermediació tindrà molt present una situació que ben aviat es trobarà l'Estat espanyol i l'hem de tindre molt present, que és la situació econòmica i financera en la que s'ha situat el propi Estat espanyol com a conseqüència d'aquests disbarats que ha vingut fent. L'Estat espanyol, que ha donat cobertura a aquesta corrupció que gràcies al procés català estan posant sota les estores perquè no se'n parli,
ha portat a la més absoluta indigència a les finances de l'Estat espanyol, fins al punt de que, com bé sabeu, les pensions a Espanya no estan garantides en absolut. De fet, la paga del mes de desembre que cobraran els jubilats i pensionistes espanyols és fruit del crèdit que li han tingut que donar a l'Estat espanyol per poder-lo pagar, perquè no té fons ni recursos propis per poder-ho fer. I aquesta situació, que per Espanya ha vingut sent normal, perquè la maquineta dels euros la posaven en marxa només, pràcticament només, per l'Estat espanyol, això ja els han dit que s'ha acabat. I arribarà un moment que quan vagin a dir, escolti'm, que no m'envies la remesa d'euros aquest mes, ja no, aquest mes ja no te n'envien més. Oh, i com ho hem de fer? Doncs t'espaviles. I com que aquí l'únic territori que aquell estat seu que s'ha espavilat ha sigut el nostre, a nosaltres diguem que ens agafa espavilaris, si més no. Però a ells no. I ells no solament no els agafa espavilats, sinó que no tenen la més mínima intenció d'espavilar-se. I és aquesta oportunitat que ens donarà, sens dubte, la capacitat d'intermediació perquè efectivament s'asseguin a parlar. S'asseguin a parlar si nosaltres som capaços de portar-los una majoria prou forta i prou valenta com per poder imposar un criteri democràtic amb aquests intermediaris. I és amb aquesta esperança que creiem en la possibilitat de que finalment hi hagi una negociació. Perquè la seva situació financera, és a dir, els valencians diuen passe chulo i a què patir. I ells porten molts anys patint, encara que no ho sembla. La població espanyola està patint molt, i més que patirà, i més que la faran patir aquests poques vergonyes que la manen. I clar, veient com el Partit Socialista està donant-los cobertura, ja no parlem de l'extrema dreta que representa Ciudadanos, per materialitzar aquesta misèria que estan portant a l'Estat espanyol, doncs hem de mirar que nosaltres no solament no ens hi arrosseguin, sinó que a més hem d'ajudar a poder ser el vehicle que els ajudi amb aquesta negociació perquè també ells puguin tenir una sortida raonable. I penso que aquest és el territori de la mediació en el que nosaltres podem fer un paper important. Però per tot això és absolutament imprescindible que el dia 21 els vots que traguem els senyors de la CUP i les senyores de la CUP i els senyors i les senyores d'Esquerra Republicana i els senyors i les senyores de la llista del president siguin les llistes més votades en comparació a la resta. Jo penso que aquesta és l'alternativa que tenim, perquè aquí tenim quatre persones a la presó, però insisteixo que tenim cinc a fora, tenim cinc a Bèlgica, i que si no donem un cop de puny a la taula molt fort el dia 21, ho tenim molt difícil per poder-nos fer tornar. I tenim el deure moral de fer-ho impossible perquè torni, i de fer-ho impossible perquè aquesta gent surti. I això només és possible a través de també aquesta mediació que estava parlant. Per tant, traslladem-nos la responsabilitat de que torni aquella gent i de que surti aquesta gent i que podem tornar a reprendre allò que el dia 27 d'octubre es va quedar estroncat. Amb el tema del via unilateral, bilateral, el que sigui, davant del 21 de desembre ningú renuncia a res. O sigui, l'únic que no renunciem és el fet de que la gent mantindrem sempre una via pacífica, democràtica i no violenta. Això sempre ho mantindrem, però no renunciem a cap escenari. Pacífic, democràtic i no violent. Perquè no sabem què passarà i no sabem com anirà. I això està clar. Lògicament, com més força tinguem tots plegats, més fàcil i més podrem gestionar nosaltres els escenaris. Ara bé, continuar una mica el que comentava. Amb el tema d'intermediaris, mediadors, o que sigui fins als conceptes que vulguem. Pot passar moltes coses, poden passar moltíssimes coses. Ara bé, la comunitat internacional, Europa, la Unió Europea, tot i que ha tingut un paper bastant galdós en moltíssimes coses, començant pel tema dels refugiats i moltíssimes altres coses més, si no s'hi posa, tindrà un focus d'inestabilitat política dins de les seves fronteres durant molt de temps, perquè lògicament els independentistes no desapareixerem del mapa. Encara que anéssim molt malament les eleccions, és que no baixaríem del 45%.
però per anar molt, molt, molt malament, molt malament, molt malament. Clar, això vol dir que el problema català passaria a ser un problema europeu. I si hi ha una inestabilitat política a Catalunya, hi ha una inestabilitat política a Espanya. I això significa una inestabilitat política a la Unió Europea, perquè tot el deute espanyol, que per cert, aprofito per felicitar-vos, ara som els campions d'Europa en deute, superem Grècia, per tant, felicitats, ho hem aconseguit entre tots, gràcies als governants del PP. Doncs tot el deute de l'estat espanyol, bàsicament, ve de bancs francesos i alemanys. Si aquí hi ha inestabilitat política, què passarà? Que l'estat espanyol no podrà pagar ni pensions, ni podrà pagar els seus acreedors. I els bancs europeus, tant els hi farà si cobreu les pensions, si cobreu una prestació d'atur. El que voldran ells és cobrar ells. I va, si no solventi el nostre, mal guanyat, tots plegats. Escenaris que poden passar? Doncs igual ens plantegen que des d'Europa ens diguin de fer un referèndum acordat. Ara bé, si hi ha d'haver un referèndum, ja ens ho trobarem. Perquè ara estic parlant d'un escenari de política ficció. Però si passés això, les urnes no ens fan por. Ara bé, que l'altra part assumeixi el resultat, sigui quin sigui, sigui quin sigui. I sobretot, el que nosaltres també farem és, amb tota taula de negociació, allà hi serem, perquè això també és cert. Les carreteres les haurem de traspassar. Les autopistes, perquè deixin de ser autopistes de peatge i perquè siguin nostres, també les haurem de traspassar. Les línies de tren i el servei de ferrocarril, de Renfe, que sabeu que ens funciona molt bé tot arreu, vull dir, jo sóc de l'Espluga Francolí, aquí teniu un sistema lamentable, però veniu a l'Espluga, o aneu a la línia que passa pel Priorat i que se'n va cap a la Ribera d'Ebre, encara riureu més, Doncs l'aeroport, el port de Tarragona i moltíssimes altres coses, tot això haurem de seure per traspassar-ho. Ara bé, espero que sigui com més aviat millor i de la millor manera possible, i que aquesta gent, a l'hora de negociar nosaltres, ho faci més de grat que per força, perquè aquests senyors no els agrada mai seure ni a negociar, ni a cedir, ni molt menys. El que els agrada és la força. I la força és l'amenaça, com sabem, l'amenaça judicial, l'amenaça verbal, l'amenaça mediàtica, l'amenaça policial. I nosaltres el que tenim aquí és a fer propostes i fer negociacions i arribar a acords. Tenim una oportunitat fantàstica el 21 de desembre, perquè per forçar un, que tornin els que estan entre barrocs, que tornin els que estan fora, però sobretot per fer efectiva la república. I ara només podem fer-ho nosaltres. I ja sé que potser ens repetirem tots tres en aquest sentit. Tenim una oportunitat d'or per refermar això el 21 de desembre. I només depèn de nosaltres. I el 21 de desembre també aprofito per dir. Després vindrà el 22, vindrà el 23, vindrà el 24, vindrà el 1 de gener, el 2 de gener, el 3 de gener... Això és una cosa que va per llarg. Però com més resistim i més aguantem, més aviat guanyarem. Tenint en compte les similituds de discurs per aquest procés constituent de república... No ens hem parellat gaire, eh? No. No, crec que el Ferran ja sap què faré la pregunta obligada. L'he de fer. Llistes separades és la millor. Per un motiu tècnic, sí. I per un motiu, si vol, polític també, però... Primer, no hi ha hagut mai una llista unitària. Recordo que el 2015 hi havia la CUP per una banda i Junts pel Sí, que eren dos partits grans, amb dos partits petits, que eren demòcrates, i més, que eren els antics socialistes i els antics membres d'Unió, que eren demòcrates, mai més ben dit, i a més independentistes. Doncs clar, no hi ha hagut mai una llista unitària, però què passa? Com una llista unitària, tu mantens el nucli, però t'impedeix ampliar la corona, o sigui, t'impedeix ampliar la base de vots. Per què? Per un sistema molt senzill. Perquè estic... Jo, el Toni, el que coneixi ara, però jo no sé si el Toni, molts amics del Toni, votarien una llista en la qual hi hagués algú de Convergència. O ara el PDeCAT. De la mateixa manera que moltíssima gent del PDeCAT no votaria en una llista on hi hagués la CUP o potser hi hagués Esquerra. Què passa? Que aquests vots, vés a saber, no anirien. O sigui, la llista de Junts pel Sí, molta gent que no volia votar perquè hi havia Més o sobretot hi havia Esquerra, molts van acabar votant Unió, que no va entrar pels pèls, per sort. Però va treure 100.000 vots, rient.
per treure 100.000 vots. Clar, moltíssima gent que volem ara sumar i enxamplar amb una llista unitària no el sumaríem, no el sumaríem de cap de les maneres. Però si anem separats, ells poden esgarrapar alguna cosa, o nosaltres també podem esgarrapar alguna cosa d'alguns àmbits. O sigui, per fer un exemple claríssim, l'Àngels Martínez o l'Albano Dante, que sabeu que està ben a Catalunya Sí que es Pot, fan actes amb la CUP i fan actes amb Esquerra, amb una llista unitària, única, de tots plegats, de tots, quan dic plegats, de tots, això no hagués passat. Doncs clar, això et permet de que l'única llista, l'única llista que ens engloba a tots. I és cert que això no m'agrada parlar-ne perquè hem de parlar del que ha de venir, no del que ha passat, no? Perquè això només ens pot generar una mica de fricció i és l'últim que voldria dir. Però sí que és cert, tal com deia ell, que per les bandes, doncs la gent de PDeCAT podria trobar inconvenient o li faria urticària trobar gent anticapitalista en aquesta llista, i la gent anticapitalista li faria urticària trobar liberals, doncs, en una llista. Hi ha una solució per això, hi havia una solució per això, que és la que ha intentat arbitrar el president, és a dir, fer una llista no de polítics, sinó de gent de diferents àmbits, una llista unitària on s'hi recollissin diverses sensibilitats, diversos orígens, i que no estigués marcat pels clàssics i típics polítics de cadascuna de les formacions, que són els que podrien representar aquesta urticària que podrien arribar a representar. Jo penso que això, i com jo ho pensava molta gent a l'Assemblea, la prova és que hi va haver un mandat, com sabeu que fos així, que és pogut reportar tots els beneficis que la llei dona, es podia aplicar. Però també és cert que moltes vegades aquestes fraccions crítiques en els extrems acaben caient. Jo penso sincerament que el Bano Dante i que tota aquesta gent tenien perfectament cabuda, diguem, una llista única. Però tenim el que tenim i hem anat com hem anat i cadascú s'ha organitzat com millor cregut. I és el que tenim, i tirar enrere i fer rebobinar i mirar què és el que podria haver estat i no ha estat, jo penso que en aquests moments només ens pot conduir això, a trobar discrepàncies quan no n'havíem tingut en cap moment. Per tant, tenim el que tenim, els de les CUP faran un paper fantàstic, trauran molts més vots que el que van treure el 27 de setembre. Esquerra Republicana farà un paperàs extraordinari i la llista del president, que serà la més votada, farà un paper magnífic i traurem entre tots tres molts més vots que tota la resta de forces unionistes. I això és l'important. Canals que et porti cap al mateix objectiu, perquè la independència que, per exemple, la veiem nosaltres, la veu esquerra, com la veu el PDeCAT, ho és diferent, i des de la diferència interpel·lem a diferents sectors que aglutinen un mateix objectiu. Des d'aquest punt de vista, no crec que sigui contraproduent fer llistes separades si l'objectiu acaba sent de la consolidació de la República Catalana, inclús. Es va demostrar a les últimes eleccions que el nombre de vots va quedar una mica poc clar, però el nombre d'escons sí que es va quedar demostrant que no era una via errònia a fer el 27 de setembre. Llavors, jo volia posar incís una mica al tema d'abans que estàvem comentant, del tema de negociació, no sé si quantos. És obvi, l'Estat es posarà a negociar, per posar a negociar un cop nosaltres siguem república i siguem subjecte polític. Per tant, primer hem d'aconseguir arribar a ser república i aplicar els canals que la consolidi la república. Vull dir, ara ens hem vist que hi ha hagut errors. Hi havia l'Estat espanyol molt fort contra nosaltres. El govern, òbviament, era la primera vegada que ho feia, doncs no preveia l'embat repressiu de l'Estat espanyol i ens hem quedat una miqueta com descol·locats, que la república estava proclamant però no s'ha pogut desplegar en la seva plenitud, que diguem, no? Per tant, assumint aquests errors, ens hem d'encarar el dia 22 per preveure aquests errors, sabent que l'Estat espanyol no ho posarà fàcil i sabent que la via unilateral, òbviament, malauradament, ens agradi, és que és l'única via que tenim
dels i les catalanes. Podem parlar d'escenaris ficticis. En política està bé contemplar diferents escenaris per tenir-los més o menys tot controlats i saber com reaccionar cada un escenari. Però el que sí que sabem és aquest, que el futur depèn només de nosaltres i que la via unilateral, si així ho vol la majoria de la gent, però que l'Estat impedeix fer-ho, però la gent decideix fer això, l'únic mandat que tenim és el del poble, és materialitzar aquest referèndum, aquesta república, perdó. Llavors l'Estat pot negociar el traspàs de competències, el traspàs de carreteres, el traspàs dels aeroports, que vingui a negociar, si no ja se trobarà. Nosaltres som el principal canal fins a Europa, i si d'aquí a una frontera de la Junquera, l'Estat espanyol es posa a negociar amb nosaltres o ha de fer una... No l'estan pisant, el tanque les baix. O el tanque les baix. A guardamar. Que no s'acaba el nom de viatge. Això, que l'Estat espanyol es posarà a negociar en sèrio quan nosaltres parlem en sèrio i fem un cop de punt sobre la taula i diem som república i nosaltres això ho hem decidit i tenim les condicions materials per exercir-la. Fins que no tinguem això, l'Estat espanyol i Europa, que no ens confonguem amb la Unió Europea, no és Europa. A Europa el que és el continent és una cosa i la Unió Europea són els estats que en formen part, que obeixen un projecte econòmic que està molt allunyat dels interessos de la gent. La Unió Europea no ens ajudarà. Sento dir que la Unió Europea no ens ajudarà, com no ajuda els refugiats a fugir de les guerres que ells mateixos originen, i l'Estat espanyol s'ha d'entendre com molts estats espanyols que defensen la seva integritat territorial per sobre de qualsevol desafiament. Per tant, està bé, no?, donar esperances a la Unió Europea, als seus dirigents, etc. Però, bé, des del nostre punt de vista, la Unió Europea doncs, és un projecte esgotat, que poc democràtic té, i que al cap i a la fi, doncs, bé, es comporta com un estat més modern dins del marc europeu. Per tant, molt complicat que la Unió Europea ens reconegui mai com a estat, que els seus estats ens reconegui mai com a estat i que ens deixi fer la nostra. És molt complicat, impossible, diria. Sí, però la comunitat internacional no es limita a la Unió Europea. Tenint en compte el que deia el Toni, recullo el Gil, tenint en compte la comparativa del 21 de desembre amb el 26 de setembre o 1 d'octubre, l'independentisme arriba més conscient que mai de les seves opcions? Jo crec que arribem més conscient que mai de les opcions que ens ofereix l'Estat espanyol, que és cap. Més conscient que mai de les opcions de pacte que ens ofereix l'Estat, que és cap. Més conscient de mai que les opcions de repressió que ens ofereix l'Estat espanyol, que són totes. O sigui, jo crec que arribem nosaltres com a forces i també el poble de Catalunya, veiem clarament que tot el que hem anat dient tot aquest temps, tots aquests anys i tot plegat de l'Estat espanyol, veu clarament que no exageràvem, sinó que més aviat ens quedàvem curts. O sigui, arribem a totes les opcions per guanyar el 21 de desembre, arribem a totes les ganes de fer el 21 de desembre i fer aquest referèndum que ells no han pogut fer i de tombar-los en aquest sentit, i arribem amb les opcions de fer la república i sobretot i que els altres ho vegin. Jo crec que és el més important que els altres se n'acabin d'adonar de què és l'Estat espanyol, de què significa estar dins l'Estat espanyol i quines opcions ens ofereixen. Nosaltres oferim urnes i ens ofereixen porres. Aquestes són les dues opcions ara mateix, o urnes o porres. Sí, sí. No. Sento algun soroll de fora, o diu que sí o vol afegir alguna cosa. No, això em sembla que... A més, sempre es diu, ja t'has comprat cap a casa, però Tarragona sembla que pot ser bastant clau. Hi ha 18 diputats en joc, l'últim cop Junts pels hi va treure 10, la pot treure un, si no m'equivoco, per tant hi va haver majoria just a veta. No farem cas a cap enquesta, us pregunto a vosaltres, a Tarragona què hem d'esperar? Que et tiri cap enrere o que faci un pas endavant? Jo no faré prediccions, perquè sempre que faig prediccions m'equivoco. L'únic que diré... Sí, perquè he vist moltes copes d'Europa que pensava que la tindríem del Barça i no els hem tingut. Per tant, no farem les prediccions. Començant de l'any 94 a Atenes o l'any 86 a Sevilla. El que nosaltres tenim ara és una oportunitat tremenda d'aconseguir-ho, de treballar, tenint en compte que el Camp de Tarragona, això la gent de Barcelona no és conscient, perquè ells parlen només de la seva àrea metropolitana. I ara he arribat just d'aquí perquè precisament venia de Barcelona, perquè la nit de l'Espluga no hagués tingut tant de trànsit. I clar, la gent de Barcelona només és conscient de la seva àrea metropolitana i no són conscients de la realitat. I aquí, en aquest cas,
sí que vull fer valer, més que pel cas nostre, sinó que a Catalunya la gent ha de reconèixer d'una vegada per totes l'idiosincràsia, la situació de geogràfica, demogràfica, social, laboral, productiva al Camp de Tarragona. La gent s'ha d'anar d'una vegada per totes. I també aprofito per dir una altra cosa. Nosaltres potser ens, i és hora que ens comencem a empoderar i de fer un pluricó que tot és culpa de Madrid i que tot és culpa de Barcelona. Vull dir que aquí al Camp de Tarragona nosaltres podem començar a liderar coses. Oblidant-nos de debats estèrils, estúpids i que fan perdre el temps de si capitalitats de Reus, Tarragona i coses d'aquestes similars, i comencem tots plegats a liderar, perquè jo estic fins al capdamunt ja de que és que Girona no sé què, és que no, Girona no sé quants. Escolta'm, Girona no té ni la població ni de Reus ni de Tarragona. O sigui, Girona, ciutat, potser ara té un president de Girona. Potser té un equip a primera divisió, que Tomàs no hi és. Ara. Però sisplau, siguem conscients del potencial que tenim aquí al camp. El camp i l'Ebre. Perquè sempre està allí la Catalunya més verda, que tots som Catalunya aquí, que tots som països catalans, que tenim un teixit productiu associatiu brutal, que tenim unes festes i unes tradicions populars brutals. O sigui, si algú li preguntes a un estranger què coneix de les tradicions populars catalanes, què et diran? Castells, què et diran? Correfocs, què et diran coses d'aquestes? O sigui, sisplau, deixant de banda la pregunta que us he fet, amb tot respecte, però és que m'has deixat així comencem-nos a estimar una miqueta més i comencem a projectar-nos com a Camp de Tarragona una vegada per totes. Tots plegats, tots i totes. Perquè si no sempre estirem amb el fet aquest. I això ho aprofito per dir-ho, que avui no està aquí, gent com l'Alejandro Fernández, que és el candidat del Partit Popular, perquè era conscientes de la Barcelunya, el centralisme de Barcelona, i totes aquestes coses. Però Barcelona no pot fer gaire centralisme perquè com a Generalitat tenim una autonomia de fireta. Per tant, la Generalitat és que no pot fer ni centralisme. No té ni capacitat per fer centralisme. O sigui, això sí, nosaltres com a territori podem ser campcèntrics. Nosaltres d'una vegada per totes podem dirigir els nostres destins des del Camp de Tarragona. Tenim un potencial tremendo, sisplau, fem-lo valer d'una vegada per totes. El camp s'ho val i el camp és potent. No només pel 21 de desembre, sinó per tots i cada un dels dies de l'any. Sisplau, el Camp de Tarragona és el nostre Camp de Tarragona, és el nostre camp, però sobretot és el Camp de Catalunya. I el Camp de Tarragona, i ara sí que potser és una mica del motiu, el resultat que traiem al Camp de Tarragona és el que determinarà el que passarà a Catalunya. Perquè el Camp de Tarragona, si us ho fixeu, és com una Catalunya en miniatura. Una zona que seria l'àrea metropolitana, claríssimament, ja sabeu quin forma part. Tenim una zona mig metropolitana amb petites ciutats, més cap a l'interior, també a part de costa, i llavors tenim la zona de la Conca del Priorat, que amb prou feres fem 30.000 habitants. En Poblès, per exemple, Senan, que està al costat del meu, que hi viuen 30 persones, i és municipi. 30 persones. Doncs, si nosaltres guanyem el Camp de Tarragona, les tres forces aquí representades, guanyem a Catalunya. O sigui, sisplau, el Camp de Tarragona, que guanyi el 21 de desembre, però sobretot que guanyi tots i cada un dels dies de l'any. Tarragona més. Sí. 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 I més a més, l'Alejandro Fernández no sortirà. Aneu a sentir una vegada al fons. Hola, i no sortirà. Companys, de generar de... Tot el que dieu, tots els que estem aquí, ja ho sabem. Ja ho tenim clar. És o no? Tots ens veiem les cares quan hem de manifestar-nos, quan hem d'anar a enganxar papers i tal. Tot el que ens esteu dient, ja ho sabem. També sabem, vaja, espero que sí, el que acabeu de dir, que tots estem d'acord en què s'ha de guanyar i que s'ha de guanyar per una gran majoria. Vale. Què podem fer? Perquè nosaltres ja no ens han de convèncer. Vaja. Aleshores, jo pregunto, per exemple, hi ha petits partits que també es presenten en aquestes eleccions i que no trauran res. S'ha fet algun pacte amb ells per dir, escolteu-me, això s'ha vist moltes vegades en països estrangers, que un partit diu no,
jo em retiro, però, per favor, dicteu aquí. Per exemple, s'ha fet alguna cosa aquesta. S'exemple amb el PACMA, el dels animals, a les últimes eleccions a Espanya, més de 150.000 vots. Aquí a Catalunya segur que en tenen això. S'ha anat allà i els he dit, escolta, us farem una llei especial per el que sigui, però doneu-vos els vots, perquè en el fons ja ho heu dit vosaltres. No solament diputats, sinó vots. Almenys nosaltres, l'únic partit minoritari però que s'ha de respectar perquè té molts vots és el Partit Pirata, per exemple. El Partit Pirata doncs, ha aconseguit que es fiquin les nostres llistes a una posició, bé, bastant elevada perquè bueno, el seu projecte pugui tenir una llicència. El PACMA em sembla que aquestes no es presenta. Sí, també té raó. El Partit Pirata, per exemple, també vam parlar. Nosaltres, al camí de la llista, portem molts pirates d'aquest partit. Molts pirates, no, en sèrio, en sèrio. Un té regidor del Comú. Per exemple, el Comú de Lleida, que és una coalició que es va presentar a la Paeria, aquest de regidors, un dels regidors, que és del Partit Pirata, va estar a punt de venir amb nosaltres. Allà, finalment, per diferents circumstàncies, no va ser possible. Però clar, això per exemple que comentaves, de que algú retira i us dona els vots, això, quan hi ha segones voltes, com passa en altres països, això sí. Clar, però aquí és lluvia els vots, no te'ls donaré, perquè tot és a la primera volta. No hi ha una segona volta en la qual puguis dir, escolta, com que no he passat el primer sedàs, us dono els vots. Ara bé, el que sí que jo crec que hem de fer és fer polítiques, per exemple, jo amb el PAC mai coincideixo doncs, que els correbous s'han d'abolir, ho tinc claríssim, els correbous s'han d'aclarir, tot el que sigui festes de despertar d'animals s'han d'aclarir, ells s'han d'eliminar, per tant, també el que hem de fer és anar sumant les propostes d'aquests partits, o sigui, el Partit Pirata, diferents opcions que té, diferents propostes que té, i en aquest tot el tema de les comunitats lliures, Creative Commons i tot plegat, de propietat intel·lectual, sobretot en tema de xarxes, en tema d'internet, una internet oberta, doncs tot això jo crec que hem de fer-ho perquè al cap i la fi són coses d'una societat més justa i una societat més democràtica. O sigui, si agafem com a mínim els seus postulats, aquests vots també es vindran, perquè ara mateix ells no els retiraran. Per tant, el que vulgui votar aquests partits els continua votant. I el PACMA, el Partit Pirata és diferent, però el PACMA, però amb el tema del procés... No són suficientment idealistes per saber que no tornen res. I es faran propaganda, i el que s'hi juga que és una altra cosa. Per això que jo dic, home, aneu-los a trobar i que es posturin i diguin, no, escolta, nosaltres ens retirem, no ens voteu, i tots els que ens pensava votar, voteu una de les tres opcions, per exemple. Això jo penso que és molt difícil. Jo penso que és molt difícil perquè aquesta gent, justament, la seva divisa més important és el pintoresc del que representa. I per tant aquesta voluntat de, diguem, de particularitat o de peculiaritat és la que justament els mou a presentar-se a unes eleccions i diguem, tindre un cert moment de glòria. Doncs què podem fer més? Doncs molt fàcil. Parlar amb gent. A veure, això és com el venedor de segures. El primer que fa és parlar amb tot el seu entorn i els hi ven el segur al seu entorn. Ja ho han fet. Ja hem perdut els nostres. Segur que queda... Què més podem? Hem de passar el pastor. Anar al dia de les votacions a buscar totes les iaies de la residència? Doncs sí, també. Això ho ha fet el franquisme durant anys. Sí, sí. Bé, també s'ha de fer. Escolta, és que ells ho faran, eh? Ells ho faran. Perquè nosaltres abans... Per tant, doncs hem d'anar... Anar a les residències i anar parlant els iaios. Clar. El que convingui. Doncs mira, no volies feina? Escolteu, nosaltres fem el que podem. Nosaltres estem intentant donar el màxim d'arguments, em sembla que ens hem exposat prous, com per donar força o per donar idees perquè pugueu anar exposant davant d'aquella gent que o bé no té intenció d'anar a votar, o bé que no ho veu clar, o bé que una mica el que dèiem abans. Si hi ha realment bosses importants, nosaltres hi podem incidir, però amb la lletra petita és la gent la que ha d'arribar al seu entorn més immediat.
Nosaltres podem donar grans missatges, els mitjans de comunicació transcendeix les idees que cadascú dels nostres llistes intenta transmetre, però les sensibilitats de la gent, el mirar la cara i els ulls a la gent i tocar-los les mans i dir-los que les propostes nostres tenen ells i els seus fills un futur, això només ho pot fer mirant la gent. És que penso una cosa, perdona. L'enginyeria electoral, que hi ha avui en dia molt molt difícil, aquí la policia de Tarragona, que a més sembla ser que és bastant d'això, traspassos entre vosaltres de vots, donarien més diputats? Però com es pot traspassar? No. Això no és enginyeria, això és quasi més genètica, Ja, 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 però sabent altres resultats que hi ha hagut, a vegades dius, hòstia, mira, si aquests hagués tingut 2.000 vots més, això seria un altre diputat que el tindria ell i no el tindria un de l'altre costat. Això és, això és una mica com la llista de Schlinder l'altre dia, no? Si m'hagués perdut la xapa d'això, jo ploro cada vegada que la veig i la veig molt sovint. Sí, sí, no, gràcies. Doncs hagués pogut salvar dos jueus. No? Vull dir, segur que quan acabi la campanya cadascú de nosaltres direm, ostres, ens vam deixar allà que haguéssim pogut... Sí. No, normal serà... Sí, però vosaltres també, a vosaltres també us passarà això, eh? Diputat per 1.500 vots i aquell ha tingut 50.000 vots i no tenia un diputat. Sí, ja ho sé, ja ho sé, però bueno, doncs això. Per això nosaltres no podem, ni calcular, perquè no sabem el futur, per una banda, i tampoc està a les nostres mans perquè està a les mans de tots i cada un d'uns. I aquí és la clau. Ells tenen 4, tenen Antena 3, tenen Televisió Espanyola, tenen La Sexta, tenen Telecinco, però nosaltres ens tenim nosaltres mateixos, eh? O sigui, ells tenen aquests mitjans que cada dia van bombardejant, la Guàrdia, el Periòdico, el Diari de Tarragona, tots aquests mitjans ens van bombardejant, això van bombardejar els altres. Però ells no es tenen a vosaltres, per tant, sou vosaltres els que aconseguirem que el 21 de desembre guanyem. Anant a parlar amb tots i cada un, o sigui, ja sé que has comentat l'exemple de la gent d'assegurances, però si encara hi ha gent que dubte, rematem-los, políticament, eh? Anem-los a acompanyar. N'hi ha més gent que encara dubte. Els que siguin de l'Assemblea o d'Òmnium o el que sigui, si podeu fer paradeta i anar a convèncer més gent i no sé quants o quants, feu-ho. Aneu als bars. Perdona, tens raó. Ahir ho vam proposar, Jordi. Perdona, no, ja, no, ja. No, però podeu anar a parlar, aneu als bars, aneu a parlar amb gent. Això sí que ho podeu fer. I això és una cosa que podem fer tots. Aquest procés és col·lectiu i aquí es demostra en el fet que tots i tots nosaltres tenim un paper, i un paper determinant perquè si cadascun el convenç un, escoltem, les sumes són fàcils, eh? 2 més 2 són 4, 2 milions, i cadascú en porta un, són 2 milions més. I llavors són 4 milions. És complicat per això, eh? El missatge televisiu és molt complicat. Hi ha gent? Sí. Però acabar altres mateixos, i ara que torno a fer un altre exemple, que això segurem que ho veurem tots. Que segurem que ho veurem tots aquí, a Altafulla, que es va veure a Torredembarra, a tot el Baix que hi ha, i a tot el camp, i tots i cada un dels municipis de Catalunya. Acab el dia 1 d'octubre, quan vau anar a votar, no sé quin dia, a quina hora vau anar, jo vaig estar-hi tota la nit abans. Acab el veure moltíssima gent que no us pensàveu. Veu? Em deixo marcar moltíssima gent, eh? Estaven allà esperant que vinguessin, eh? O sigui, jo com mirava la gent que es va quedar a dormir, o sigui, jo em vaig quedar amb amics de la meva colla que dius, per allò em deia que no faig fotibles perquè quan faig porres m'equivoco. Si m'haguessin dit que aquell amic m'hagués quedat amb uns de la meva colla, m'hagués jugat 1.000 euros i els hagués perdut. Doncs em vaig quedar amb els que menys m'ho pensava. Quan va començar a venir la gent a les 7 del dematí, us asseguro que vaig flipar, suposo que com tots i totes, vau flipar, ostres, aquest bé, però si aquest no l'has vist mai per res, que no sé... Doncs estem allà defensant el col·legi i les urnes. Doncs clar, aquesta gent són els que hem d'anar sumant, o sigui, encara tenim una feinada tremenda, eh? Però vosaltres creieu que de tots aquells que estàvem a les 5 del dematí no hi haurà qui s'haurà sentit decebut? Podria ser, eh? I que un cop ha programat la República s'han vist perduts, tota aquesta lluita que hem fet, per què ho hem dit, no?
Doncs ha volgut per molt, eh? Sí, jo estic convençuda, sí. Però vull dir, que a mi fa por, molta gent aquesta, sóc carabinat, no? I he dit, bueno, us han promès així, l'Oriol Moro i a última hora no hem aconseguit res. I ara ens amenacen que estarem a votar, tampoc servirà de res. Vull dir, tornem altra vegada a lo més senzillet, no? A veure, perquè aquí potser el més bèstia que jo penso que ha passat és que potser ningú s'esperava, ni el millor a vosaltres, que els socialistes apoyessin el 155. Bueno, això ja era no, però sí, que clar, la punt d'esquerra, que el que representava l'esquerra davant, s'hagin convertit altra vegada en motxins, no? Vull dir que dius, clar, això destrempa totalment, perquè dius, a on ens agafem? Perquè ara som molts en contra nostra. No? Sí, sí, sí. I si és així, el pitjor ha sigut això, que els socialistes ens han tirat l'espatlla, fins i tot els d'aquí, és que ja és per cagar-s'hi. A mi em preocupa més que hi hagi una mica els socialistes. Nosaltres. Vols dir-te que ara guanya el president, em preocupa. El president ha sigut tombat. Ha sigut? Tombat, ha sigut de caminar, de fora. Ha de guanyar el president. Esclar, que ha de guanyar el president. El president ha de tornar. Si som on som és perquè ens hem posat el president i ara ja hi som un altre. És el nostre president. Hem de restituir el govern legítim de Catalunya. Aquesta és la nostra pregunta. Jo penso que sí. Bueno, aquest d'esquerra, ara què dius? Jo penso que sí. No sé, jo pregunto... El govern és tot, eh? I el govern és... Sí. No, els que estan a fora, que poden tornar, però a la que tornin... A la que tornin els en Manille, aprofito per recordar-ho, en Manille anem empresonats directament, sense vista amb el jutge, directament empresonats, i lògicament, a més, es treure aquests dos, el Quim Forn i el vicepresident, i lògicament, encara que no siguin govern, els dos Jordi. Perquè a més tinguem present una altra cosa, eh? Si el 21 de desembre no guanyem, segurament alguns dels que estem en aquesta sala estirem en causes penals obertes, eh? I si convé, anirem a presó i ho assumirem, eh? Però si perdem, és que no tindran pietat, eh? I ens aniran, no només escapçats, sinó... Això ja ho sabem. Si ens anem aixecant amb aquest discurs, ens matxequem. Sí. Perquè ja ho sabrem. Perfectament. Sí, però si guanyem, haurem guanyat. És que guanyarem. S'ha acabat la raó. I anem cap a sopar, no, xiquet? Que sense energia no podem anar. Si pot ser bé, que se n'hi va a la raó. Cap al Palma, a fer que està amb nosaltres. Per què? Perquè, escolta, No, jo vull dir, aviam, qui ha fet que no hi hagi braus a Barcelona, per exemple? No? Doncs ja hem fet alguna cosa, doncs ja demanem el que com això, de dir que els altres no els ajudaran, els ajudaran, perquè jo soc victòria. Bueno, escolteu, que aquella noia tenia tota la raó. Això ho petarem, eh? I el dia 21 rebentarem les urnes de vots independentistes. I no us deixeu acollonir, perquè som més. I el dia 21 us comptarem. Més millor. Si no, també seria molt de l'altre.